I el Cadi se li muere. Gràcies, trobador. Esta història de... No. La història d'avui es titula El teatre de la Això era fa molts anys un poble molt bonic que estava al peu d'un castell. Però ese poble tenia un misteri. Vivia atemorit. Esteu atemorits? No. Ese poble estava molt, però que molt atemorit. Que estem atemorit! I per què estan atemorits? Això, per què? Doncs perquè tots els dies, a les 12 baixava un tractor. Tots els dies, a les 12, baixava un gran drac de les muntanyes i agafava la primera doncella que passava. A totes se les van portar. S'anava a la còrdola, se la menjava i el dia següent, doncs l'altra volta. I clar, anava baixant i portant-se-les fins que només en va quedar una. La infanta. La filla del rei. La infanta. Que no, la filla del rei. La infanta. El rei no sabia què fer en la infanta. És a dir, en la filla del rei. Bueno, pues en la seva filla. I entonces va decidir pujar amb els reis i dirigir-se a tota la gent del seu poble. Estimat poble! Hola, poble! On esteu? Calla! Som un poble oprimits pel drac. Sí, pel drac. Quina por, Calla! Així que he pensat una cosa. Mare, el pare ha pensat, quina por, Calla! Aquell que s'enfronta al drac i el mate es casarà amb la meva filla. Ui! Vaig a casar-me! Ui, quina il·lusió! Vaig a casar-me! Vaig a casar-me! Calla! El poble està mirant! Calla! Algú vol enfrontar-se al drac o no? El drac! El drac! El drac! El drac! El drac! Ningú volia enfrontar-se
Hola, soy Pérez del Ballet. Acá. Estos son els meus gossos màgics. Chuchos. Apa que sí. Este és Jampe. Per què li vas ficar aquest nom? Perquè és molt ràpid. Jampe, fes una demostració. Heu vist? Ha anat al bar de Pepín, s'ha fet un estepà de llomello, 2 tercios, un carajillo i ha tornat. Aquest ràpid, I este gosó és Tronchaferro. Tronchaferro és una mala bèstia. Soc una mala bèstia. Els quixalots. Pot brincar un ferro. Vinc, que no porta el ferro. Pégalo. Mireu, allí hi ha un poble. Jampe, Tronchaferro, anem cap allà. Vinga. Peret i els seus gossos van anar al poble i es van encontrar que la gent estava molt distreta i atemorida. Ja arribem al poble. Xicona. Bueno, què passa, que estic ara de morir? Pues el drac s'emporta totes les donzelles del poble. I jo què puc fer? Mira, el rei ha dit que el qui mata el drac agarrarà la seva filla. Però jo no vull ser cagueta, vull ser cagueta fora. Jo vull vaig i vostè hauria de fer el mateix que el drac! A mi, dracs, Jampe, Tronchaferro, anem cap al bosc. Vinga. Peret i els seus gossos se'n van anar al bosc a enfrontar-se al drac. Que valent és eixe Peret del... Acaba-li! I ara, a demostrar-li al rei que ha matat el drac, aquesta, la llengua. Sí, la tenim. Jampe, Tronchaferro. Hòstia, anem allà, al castell. Però esta escena es suposa que la va veure un personatge que estava amagat darrere d'un matol. Que estava amagat darrere d'un matol. Ese personatge era Joan l'Envejós. Hola, soc Joan l'Envejós. Joan era molt bo. Va pensar, Jo penso. si li talles cap al drac Si li talles cap del drac i li porta el rei abans que el rei Peret, i li porta el rei abans que arribi per ell, jo seré qui es casa la filla del rei. jo seré el que es casa. Bona idea, Pensat i fet. Joan va caure la seva espasa. Ei, No tens espasa. I va posar els caps en un sac que suposadament tenia que passar per ahí. Se'l va carregar al buscle i
El cap més curt. L'espasa? No es veu. El rei estava atemorit. Ja no sabia què fer per salvar a la seva filla. I va decidir pujar altra volta al carrer i dirigir-se a la gent del poble. Què fas? Jo estic així, amagant-me, ja no estic. Calla! Va, vés-te'n al castell! Mira, filla meua, si el té que menja el drac, que el vingui. Toc, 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 toc! Qui serà? Vés-hi, home. Qui serà a aquestes hores? Qui pot ser? Calla! Però qui serà? Calla! És que estan tocant. Qui pot ser? Calla! Hola, rei. Mira, el Joan. Y te dice... Llévate a pasar. I tu? Calleu! I tu? Y no... I tu? Calleu! Prou! Vols demostrar-ho? És de veres, Joan. Ho has matat el drac. M'he donat la meva paraula, així ho faré. Tu seràs qui el cases amb la meva filla. No, papa. Sí, filla. No, papa. No, sí. Sí, que he donat la meva paraula. Quan es case, a punt de dir si vull, Toc, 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 toc. Qui serà ara? Tu, Però qui vés-hi, serà? home. Estan tocant. Qui serà? Qui serà? Calla! Un moment, rei. Tu qui ets? Yo soy Pérez del Valer. Venga. Què vols que eres del valent? Vaca, No podemos celebrarse. Es ilegal. que eres juez, acas? No. ¿Tienes un chef? No. Pero este tío ha matado al drac. Porque al drac ha matado yo. I pots demostrar-ho? Claro que sí. Mireu. Això què és? Això és la llengua del drac. Sí, la llengua del drac. Això és un fill de por. Això és un fetge de porc. No, rei, no. Mireu dins de les boques del drac i veureu com falta una llengua. Sí. És la que tinc jo en la mà. Vaig a mirar. Que dic jo que n'hi ha 3 caps. Falta 2. Que sí, que vaig a mirar-ho. Que rei, que mira, una, dos, una... Que sí, que vaig a mirar-ho. Mireu, colló, mireu. A veure... Així sí que està. Així també està. Peret, on m'hages enganyat te la jugues, eh? És de veres. No està la llengua. Ho has matat el drac. Clar que sí. Bé, tu seràs. Joan, m'olvidava de tu. M'has enganyat. Que eres desterrat. I el meu Ferran m'ha dit que no. No! Oh! Gat pobre.